Aleshores, amb això començarem i després tindrem moltes sorpreses. D'entrada, però, si us acabeu asseient, agafant posicions, us prepareu per aquest acte per celebrar, i us demano primer aplaudiment, els 100 anys de la Unió Esportiva Figueres. Sobre la cancha del Estadio Ramón de Carranza, la Unión Deportiva Figueres, y en estos momentos aparece el Cádiz. Bueno, la veritat és que va ser un any increïble perquè crec que l'equip va fer la millor temporada de la seva història, va estar a punt de tocar la glòria, hi havia Pere Artecós, hi havia Alejo, hi havia Seni, hi havia Tom Ramos, hi havia Tintín Márquez, hi havia Tito Viladova, que per desgràcia no està amb nosaltres. Perquè al Figueres teníem una davantera que és el que em diuen que era la millor davantera. Avui dia aquella davantera no es paguen cèntims. Hi havia en Joel, en Didi, en Babà, l'Evarista, en Colala, tots eren mundialistes, però mundialistes de què? Campions que havien arribat a la final. Bueno, són circumstàncies que ho porta en aquest món, un dia tot el loteria i em va tocar, no? Són situacions que estic molt agraït a tota la junta directiva d'aquest moment. representava molt i molt el Figueres, i de segona segona A ja s'havia començat a fer un equip amb gent professional. La gent es parlava que es podia pujar a segona A, que es feia un equip per pujar.
crec que si no recordo malament vam empatar 2 partits a casa, crec que érem el Múrcia i el Racing de Santander, i després vam perdre, crec que a Eibar, i aquests 3 partits finals ens van penalitzar molt i no vam poder arribar a pujar directament. No sé si per resultats no vam poder pujar directament, vam poder fer la promoció amb el Cádiz, que per desgràcia no vam poder assolir l'ascens. Tota la convidat assisteix a acompanyar la Copa del Rei, no s'entendrà mai. La il·lusió de la gent de Figueres que aquí vam arribar eliminats a la plaça de l'Ajuntament, això ho tinc gravat a la memòria, tinc el vídeo, tinc les fotos, tinc els àlbums i moltes vegades me'ls miro perquè això internet no sé com es pot oblidar. El reconocimiento de la afición del Deportivo es todo un orgullo y es todo un prestigio. Entonces, creo que los jugadores se han dado cuenta de lo que han hecho y cuando se han dado cuenta les ha salido mal, ¿no? Han despertado el sueño, es decir, ha sido bonito mientras duró el sueño. Esto ha sido muy bonito. A partir de que es forma la Junta i jo accepto el càrrec de president per una nova etapa i que vinc conscient que s'ha de començar des de baix, doncs ho hem fet amb la màxima il·lusió. aquesta tasca de poder tornar a posar el club una mica allà on es podia. Per tant, després, per naturalesa, vam tenir que cada temporada anar canviant una miqueta l'equip, però en principi tot va estar molt correcte, ens ho vam passar molt bé i a sobre ha sortit molt bé. Doncs recordo una època molt trista per un cantó i molt maca i molt esperançadora per un altre cantó. Me'n recordo que els rectors del club, les persones que volien refundar el club, ens van trucar uns quants jugadors. En una ocasió estava treballant a Barcelona, em van comentar la idea que no podia ser que la Unió desaparegués i em van explicar el projecte de tornar-la a refundar, de començar des de zero, des de tercera regional, per intentar arribar al més alt possible. I òbviament de seguida, tot i treballar a Barcelona i que això era un impediment bastant important, m'hi vaig involucrar. És una època molt bonica de recordar. Va ser el meu inici en futbol d'adults, jo venia d'entrenar a futbol base i bueno, com va agafar el projecte amb Bernal, doncs molt contents. No esperàvem tampoc en seguida pujar de preferent a primera tana i de primera tana a tercera divisió tot seguit. Per tant, que uns anys d'èxit considerem, doncs, tenim molt bon record. A més, els jugadors eren la majoria d'aquí a la comarca, tenim molt bona relació dins i fora del camp. Tercera i òbviament jugar al play-off de tercera divisió segona B, malauradament va acabar malament, però sempre és especial i també sobretot el dia en el qual el president Revilla em concedeix una samarreta amb els 150 partits aconseguits, aquell moment de donar-m'ho abans d'un partit, de que la tenim amb l'afició, amb la samarreta posada, amb l'himne de fons, doncs és un moment que sempre recordaré.
situació, el primer equip, amb una situació més o menys estabilitzada, i el futbol base també és una situació força estable. Desgraciadament el que costa molt recuperar és la part social, la part que no acabem de recuperar. Intentarem, si m'ajudeu, jo soc un home, que per alguna cosa, en el cos humà, és molt important mirar el cos humà, per alguna cosa el cos humà hi ha 2 orelles i una boca. Per tant, és més important escoltar que parlar. El maig de vots hi ha les eliminatòries de Copa del Rei, els ascensos de categoria i sobretot aquesta última dècada que va començar des de la tercera regional fins a tercera divisió. Jo feia el butlletí de Figueres i quan van entrar aquests senyors ja vaig deixar de fer-ho perquè dic, ara d'amo jo passaré a Moscou i vaig plegar de fer-ho. Anys endarrere la gent sentia més afició i era més fàcil. Ara cada vegada està amb aquest dificultat i els que sentíem les cules del Figueres van desapareguent malauradament. Mira, em vaig fer soci quan em vaig enamorar al camp, si no recordo malament era l'any 85-86 i com som molt unionistes i així, tenim el nostre punt de vista cadascú, però sempre a favor de la unió. És una cosa que està molt bé donar per baixa, perquè avui he viscut tant i tant amb els meus pares i jo he anat continuant, sense anar al camp de futbol, he continuat sent soci a favor de la grans. Ens hem basat en la samarreta del 1919, la qual, si veieu, originària, la porta del senyor Botell, moltes gràcies, tenia uns cordons que aquí simularan els cordons de la samarreta del 1919. Portava molta gent, els mitjans de comunicació, a segona B hi havia mitjans de Girona, que van anar baixant el carro a mesura que anaven baixant categories. Estigués en el casino menestral, doncs demostra quina relació té l'associació esportiva, la Unió Esportiva Figueres, en el moment en què es crea, en aquell primer terç del segle XX. Està a la porta de desaparició i això és una cosa que des de temps per celebrar, igual que tota la gran història amb tot el que ha aconseguit, crec que és molt important. Crec que amb la gent que venim aquí a l'estadi, socis que som i tot això, jo crec que com a màxim segona B. Mira, actualment el futbol està molt malament i amb tot això dels canals de televisió i tantes televisions, el que és un rècord és poder seguir un any més, que això cada vegada, creu-me, ho veig més difícil. De moment, a la tercera divisió i mantenint-se que ja és prou bonica. Bé, doncs en aquests 15 minutets hem volgut reviure una mica la història d'aquest centenari de la Unió Esportiva Figueres amb diferents protagonistes, afeccionats, directius, jugadors. Un que va ser jugador de la Unió Esportiva Figueres és el nostre alcalde actualment, és el senyor Jordi Masquet. Demano que pugi a l'escenari, sisplau.
Bon vespre a tothom, benvolguts i benvolgudes unionistes tots. Benvinguts al Teatre Municipal del Jardí, en aquest acte tan important, no només per la Unió Esportiva Figueres, sinó també pel conjunt de la ciutat de Figueres. És un honor per mi, com a alcalde, poder entregar la medalla d'or de la ciutat a la Unió Esportiva Figueres. Els ben asseguro que, amb tot el respecte que saben que tinc per tothom, i sobretot sense ganes de menystenir a ningú, que si en el meu imaginari hagués pogut triar un esdeveniment entre els molts que per raó del càrrec que em toca presidir, hauria triat sens dubte el d'avui. Perquè el d'avui, com deia al principi, també representa tots els figuerencs i totes les figuerenques. Els que em coneixen saben que són molts els motius que em vinculen estretament a la Unió Esportiva Figueres. Com molta gent sap, la Unió ha estat casa meva durant molts anys, la meva i la de la meva família. El meu avi i el meu pare en van ser directius. De fet, els explicaré una anècdota que poca gent sap. El meu avi va ser-ne possiblement el president més efímer de la història del club, concretament 45 minuts. Que va ser el temps que va passar entre que el nomenessin, arribar a casa, explicar-li a la meva àvia i que aquesta, bona coneixedora del que jo implicava, negar-se en rotund. Jo n'he defensat els colors des de ben petit, per tant la Unió ha estat una entitat en la qual he crescut com a esportista i també com a persona. Per mi, el club blanc i blau representa els valors ètics amb els quals em sento plenament identificat, en tots els àmbits de la vida i sobretot, ara mateix, com a servidor públic, l'esforç, la disciplina, la unió i l'afany de superació. Uns valors que l'entitat em va saber transmetre quan hi vaig fer la meva etapa formativa fins a tenir la sort de debutar amb el primer equip a segona B un mes de maig del llunyà any 1999 a Vilatenim contra l'Ontinyent. Al camp de Vilatenim, jo mateix, però no només a Vilatenim, sinó també al camp del Far, hi he viscut molt bons moments i també alguns de dolents. Soci de l'entitat des de ben petit, l'agost del 1986, com molts dels aquí presents, amb 6 anys vaig ser present a la inauguració de Vilatenim, així com també en molts altres partits que molts dels aquí presents recordareu. Alguns de gran record, contra el València, Lliga, contra l'Espanyol, Copa del Rei o Copa Catalunya contra el Barça, i altres de nefast record, com per exemple el que hem pogut veure en pantalles contra el Cádiz. Però mirant enrere, puc assegurar que una de les immenses satisfaccions que m'ha procurat el club és haver participat en la seva refundació, des de tercera regional, quan jo vivia i treballava a Barcelona, ja pràcticament retirat del futbol, i em van demanar que m'impliqués sota la batuta de Marcelí Coto a la banqueta, la presidència de Pere Aguado i amb uns companys, alguns dels quals aquí presents, que només ho feien per amor a uns colors. Per tant, no vaig dubtar ni un moment i tot i les anades i vingudes que em va suposar, per la Unió pagava la pena. Més tard vaig encetar la meva tercera etapa al club, en aquest cas com a directiu, primer de la mà del president José Antonio Revilla, compartint junt amb excel·lents persones avui encara vinculades al club, i més tard amb l'actual president, el benvolgut doctor Narcís Bardalet, fins que per la incompatibilitat amb el càrrec d'alcalde de la ciutat vaig haver de renunciar. Però sobretot vull aprofitar aquest acte per reclamar dues coses de les quals a vegades la nostra societat n'ha pecat, i no precisament per excés, sinó lamentablement per defecte. La primera que els diré és la paraula reconeixement. Aquest acte ha de ser un reconeixement a totes aquelles persones que han ajudat a fer gran aquesta entitat, des dels treballadors del club fins als seus presidents durant aquests 100 anys, passant per jugadors, entrenadors i juntes directives. Si el club ha arribat a aquesta fita històrica, això és gràcies a ells, i per això és necessari fer aquest tipus d'actes de reconeixement. És per això que avui m'omple de joia el fet que ens acompanyin els expresidents Pere Giró, Antonio Pagès, Emili Bach, Albert Domínguez, Pere Aguado i José Antonio Revilla, perquè aquest és un acte de reconeixement i de justícia per la feina feta com a màxims dirigents de la Unió Esportiva Figueres, i també tenir un sentit record per a aquelles persones que malauradament ja no hi són i que també han ajudat a fer gran el nostre club. Permetin que els digui, o que em doni la llibertat de dir-los que a vegades la societat figuerenca no només està immersa en un sentiment de pessimisme, de negativitat, sinó que també a vegades
estem envaïts i de forma errònia per sentiments derrotistes o a vegades poc edificants, que a vegades fan que no hàgim apreciat la feina feta. I per això actes com aquest han de servir per cosir ferides del passat i fer que siguem més forts en el futur. I per tant serveixi aquest acte com a tribut també per a aquestes persones que hi han sigut a les verdes i a les madures, a les victòries i a les derrotes, en els moments d'èxit i també a les hores baixes. Gràcies a tots ells, de tot cor. I la segona cosa que us voldria reclamar, i també molt important, és unitat. Una unitat imprescindible per encarar el futur i per tornar a fer de la Unió aquell club de referència no només de les comarques gironines, sinó també del futbol català. Una unitat i una comunió perfecta amb la ciutat i les seves institucions. I per això, com a alcalde de la ciutat, també agraeixo la presència dels alcaldes Marià Lorca, Joan Armenguer i Marta Felip, perquè ells van saber donar un suport incondicional a la Unió, però també una unitat i comunió perfecta amb la massa social. A vegades entrem en baralles internes que ens fan desviar del que hauria de ser el nostre camí. Ja acabo. President, amic Narcís, ets una excel·lent persona i professional i un gran president, i amb la confiança que et tinc, et demano que portis a bon port el club i que compleixis una per una totes les promeses que vas fer a la teva campanya electoral, entre les quals n'hi ha una de molt important i que els dos considerem com a fonamental per la viabilitat del futur de la nostra entitat, i que és la feminització de l'entitat, entre d'altres millores per adaptar-nos, sobretot, a les noves realitats. Tinc la seguretat que amb tu el club avançarà cap a l'excel·lència i que tornarem a assolir fites per tots desitjades. Com us he dit, crec que aquesta medalla d'or és extraordinàriament merescuda per una entitat com la Unió Esportiva Figueres, vinculada estretament a la ciutat des de fa 100 anys. Una entitat de la qual molts figuerencs hem format part i de la qual la majoria, socis o no, hem gaudit i que ha portat el nom de Figueres arreu del món amb orgull i sobretot amb dignitat. Enhorabona pels èxits aconseguits, per molts anys de més, i sobretot, ara i sempre, visca la Unió. Moltes gràcies, alcalde Jordi Masquers, se m'ha escapat. Jo li volia dir, Jordi, m'has d'acompanyar a l'escenari una estona més, sisplau. Ja em sap greu que hagi de pujar i baixar, però tenim un alcalde en plena forma. Gràcies, Jordi. A la medalla d'or la lliurarem d'aquí una estoneta. Abans, però, tenim un reconeixement a les persones que han estat presidents de la Unió Esportiva Figueres. Per fer el lliurament d'aquests reconeixements, m'agradaria que, a més de l'alcalde, per fer el lliurament ens acompanyés una persona que, si féssim una enquesta entre tots i diguéssim qui és l'unionista més unionista, el senyor Carles Lloberes. En Carles Lloberes ha presidit el comitè del centenari, de celebració d'aquest centenari, ha coordinat els actes. Gràcies, Carles, per ser aquí, per la feina dedicada al llarg de tota la teva vida a la Unió Esportiva Figueres. I fem el lliurament d'aquests reconeixements. Demanarem que vagin pujant, un cop rebin el seu reconeixement, que no marxin, que volem la fotografia de grup amb tots els presidents que avui ens acompanyen. El primer aplaudiment el demanem pel senyor Pere Giró. I fa lliurament l'alcalde de la ciutat, Jordi Masquers. A continuació, demanem que també pugi en aquest escenari, amb un aplaudiment, el senyor Antonio Pagès.
sisplau, Antoni, mirant aquí els nostres fotògrafs, alcalde. Moltes gràcies. El tercer dels reconeixements és per un altre president, el senyor Emili Bach. Mirem el fotògraf, senyor Bach. Moltes gràcies. També protagonista de la història de la Unió Esportiva Figueres, el president Albert Domínguez. També ens acompanya avui un altre dels presidents de la Unió, el senyor Pere Aguado. Ens en falten dos. El senyor José Antonio Revilla. I tanquem aquest reconeixement als presidents de la Unió Esportiva Figueres, el que ho és actualment el senyor Narcís Batalet. Fem la fotografia de tots plegats, si voleu que no em vaig endavant, perfecte, i així tenim la fotografia a punt. I un gran aplaudiment per tots ells. Un cop fet aquest reconeixement, demano que es quedin aquí a l'escenari el senyor Antonio Pagès i el senyor Narcís Batalet. La resta podeu ocupar els vostres seients. Moltes gràcies. Perquè després d'aquest reconeixement, un dels expresidents, el senyor Antonio Pagès, vol fer un obsequi al club. Per això també demanem que pugi a l'escenari un artista de la comarca. És el senyor Antonio Federico. Sisplau, que pugi a l'escenari. El senyor Antonio Federico i el senyor Antonio Pagès fan lliurament a la Unió Esportiva Figueres d'aquest quadre.
quadre, el senyor Antoniu Pagès ens en explicarà algun detall. Bona nit a tothom. Jo crec que tots els equips, quan celebren els 100 anys, tenen de tindre un quadre, un objecte, una cosa representativa, no per un, perquè tots vostès són molt, sinó pel dia de demà, d'aquí 10, 20, 30 anys, que probablement alguns ja n'hi serem. I per això que vaig demanar al meu amic Antoni Frederic que fes un quadre per commemorar el centenari de la Unió Esportiva Figueres. Va interpretar molt bé, la meva idea, i sí feliç. Amb un dels clubs que més estimo, un d'ells és el Figueres, en el qual estic agraït per tot el que vaig aprendre pel futur meu dintre el futbol. Moltes gràcies. Però aquest no és l'únic obsequi que tenim. En tenim un altre de molt de linear. Pareu atenció a la imatge, Salvador Dalí, Antoni Pagès, endavant. Li lliurem o ho expliquem? Primer lliurem-ho, així la gent veurà com és i després l'expliquem. Lliurem aquest reconeixement també a la Unió Esportiva Figueres, on hi apareix el mestre Salvador Dalí. I la presència de Dalí en el dia del centenari també té una explicació. Una vegada, de petit, en Dalí jugava a Cadaqués, amb en Sagi i amb en Samitier del Futbol de Barcelona a futbol. Quan jo vaig ser president de Figueres, per mediació de l'Antoni Pichot, vam tindre una relació una mica íntima, una mica bona, i ell em va demanar que se li fes un homenatge, que li agradaria, no m'ha demanat, no és la paraula correcta, que li agradaria que el Figueres li fes un homenatge. Això no va ser possible pels secretaris o per persones que hi havia que ho van impedir. L'Antoni Pichot ho va recordar i va dir és impossible fer un homenatge, el que sí podem fer és que l'equip del Figueres vingui al Museu de Dalí i li faci presència un petit homenatge. I ell va dir sí, però que vingui vestit de futbolista. Va vindre vestit de futbolista i després ell i jo ens vam fer una foto que es va entregar amb el senyor, amb el president Barbalet, i quan vam anar a Port Lligat amb l'Antoni Pichot, fill d'un dels expresidents de Cap Pichot del Figueres, va dir, no te la dedico, només te la firmo, perquè possiblement un dia aquesta foto pot servir per moltes coses i si te la dedico només serà per tu. Ell tenia raó, com una persona, un figuerenc, un intel·ligent, que avui aquesta foto no és un homenatge a la Unió Deportiva Figueres. O sigui, tota la meva modèstia és un homenatge a aquell gran figuerenc, Salvador Dalí. Deixem a Dalí aquí a peu d'escenari i no hi ha dos sense tres. El senyor Antoni Pagès també ha dedicat una obra pintada per ell mateix a la Unió Esportiva Figueres. I d'aquesta cara lliurarà també el senyor Narcís Bardalet, en representació del club. Doncs aquestes són les obres que lluiran des d'ara també a les instal·lacions de la Unió Esportiva Figueres.
Moltíssimes gràcies, us demano un fort aplaudiment per tots ells. Voleu baixar, sisplau, perquè a continuació és el moment que aquests instruments que hi ha preparats siguin els protagonistes. Tenim l'actuació del quintet del Casino Menestral. Està format Ismael Sunyer a la bateria, Sergi Labart al baix, Albert Monjó al clarinet, Jordi Parrot al saxo soprà i tenora, i els dirigeix al piano i amb els arranjaments el mestre Josep Maria Sorrell. Un aplaudiment pels músics. Els nostres músics ens han preparat d'entrada 3 peces i al final de l'espectacle una més. Però ara, n'hi ha una que es diu Begin the Begin, és a dir, allò de tornar a començar. Sembla que la Unió Esportiva Figueres ho ha hagut de viure. Ens interpreten, doncs, Begin the Begin, les sardanes Somni i les salines de Felipe Campuzano. Endavant, doncs, amb els nostres músics del Casino Menestral, el seu quintet.